Sí, aviam, és un llibre que pretén ser doncs, una denúncia moral, és una denúncia de la nostra situació com a ciutadans, primer, com a catalans, com a nació catalana, perquè jo penso, he viscut molts anys a l'estranger i penso que tinc prou experiència per saber que en lloc d'Europa s'acceptaria una situació com la que els catalans, diguem, se'ns exigeix que acceptem, no? Qualsevol persona pot veure que els catalans som un grup discriminat. I per tant, aquesta igualtat que pregonen és una fantasia. És una fantasia. Hi ha una desigualtat absoluta. És a dir, una persona de Castella pot realitzar la seva vida, pot viure la seva vida en el seu idioma. Nosaltres no. I aleshores aquí hi ha una discriminació brutal, i no són coses lingüístiques, són coses de tot ordre, no? Tot això no serveix de res dir-ho si no som capaços de sortir allà fora, i jo crec que l'Òmnium Cultural és una entitat que ho està fent bé en aquesta línia, i explicar en el gran públic, a la població catalana, la normalitat que vivim. El dia 18 de febrer del 2006 i l'1 de desembre del 2007 es va col·lapsar la nostra capital amb centenars de milers de manifestants vinguts de tot Catalunya, convocats per una entitat que pràcticament ningú no coneixia, que es deia Pel Dret a Decidir. Aleshores, aquí hi ha uns senyals que, aviam, seria de gent molt poc intel·ligent de no captar-los, no? És a dir, el poble nota que les coses no són com haurien de ser, i jo crec que aquí hi ha la gran esperança de fer el revulsiu i de girar la situació en base en aquest descontentament, en base en aquesta depressió, si voleu. Quan la gent està deprimida per raons no econòmiques o per raons no del treball, és a dir, per raons nacionals, que és el nostre cas, nosaltres estem deprimits per aquesta raó, doncs jo crec que és una base sobre la qual es pot construir i es pot aconseguir, doncs, de forjar noves direccions i de tirar endavant.